Lord, I feel like going home. I tried in a fair, and I tried down weary. Everything and every dawn was grown, and I feel like going home. Hola amigues, hola amics, som en Joan Manel Badell i així és com se sent el personatge de la novel·la que xerrarem avui. L'autor d'aquesta novel·la és Hernán Díaz, un argentí que va passar la seva infantesa a Suècia, que va estudiar a Londres i que ara mateix viu a Brooklyn. A més, aquesta és la seva primera novel·la, que a més ha estat traduïda a 12 llengües i finalista al Premi Pulitzer. Això diria que no és un mal començament. I la novel·la es diu A l'horitzó, per Edicions Periscopi. En castellà també ho trobareu per A lo lejos. No sé quina editorial és, però ho trobareu fàcilment. I aquesta novel·la ens parla d'en Hakan. En Hakan i el seu germà volen sortir de Suècia per anar-se'n a guanyar-se la vida a Nova York. Estem xerrant d'inicis del segle XIX. Però per aquestes coses de la vida s'equivoca de vaixell i deixa que el seu germà se'n vagi amb un vaixell i ell se'n va a un altre. El germà se'n va a Nova York i ell, en canvi, sense donar-se'n compte, acaba a San Francisco. Sense saber ni una paraula d'anglès comença la seva aventura. Es trobarà buscadors d'or, indis, estafadors, fanàtics religiosos, bandits. I tot això per aconseguir retrobar-se amb el seu germà a l'altra punta d'Estats Units, creuant tot el continent. Després de viure 100 aventures es comença a convertir en un mite. Cuidao, cap a Amèrica s'ha dit. Vinga, que esperau, vinga, tireu cap allà, que disfrutareu la mar de molt. I que mos veiem ben aviat amb una altra recomanació.